Gràcies a la gent, al Barça, al Manchester City, suposo que tu neixes, jo crec que el so de vida que ens està donant, i tant, per com s'està prenent aquesta malaltia, per com està lluitant, no només contra la malaltia i el seu cas personal, sinó com està ajudant a visibilitzar la malaltia, a que tothom sigui conscient d'això, aquest missatge cap als polítics. Si algú ho veu i es queda igual... Ara, aquesta és la paraula, és lliçons de vida. Cada dia, diàriament, ens està oferint Juan Carlos això. Avui el tornem a veure, Sergi Roberto, molt bé, centrada cap a Aubameyang, a punt de marcar el Barça el primer gol del partit. La rematada a Pierre Aubameyang, l'ha tret Stefan Ortega. Avança Kessié, continua Kessié, Kessié que busca el xut al pal. El xut al pal de Frank Kessié, que ha fet una gran jugada. Molt bé, És que tinc la sensació que tal com ha començat el partit no li ha agradat gens. Compte que hi va Rafinha. Hi va Rafinha, el xut de Rafinha, tercera ocasió del Barça. El primer toc, atenció, Jordi Alba, la centrada buscant Aubameyang. Hi ha córner. El Barça que segueix. A veure què fa Ferran, gran dribbling de Ferran. Continua Ferran, la centrada de Ferran. No, el Barça està funcionant molt bé. Rafinha que se'n va, atenció Rafinha. Rafinha que busca el dribbling. Que ha fet una gran temporada, però clar, és un salt important, eh? L'Anderlecht... Oh! Compte amb l'error aquí d'Iñaki Peña. Acaba de marcar el Manchester City. Ha marcat Julián Álvarez. No sabem ben bé què li ha pogut passar aquí a Iñaki Peña. Se li ha escapat la pilota i el City s'acaba d'avançar el marcador. Sí, i de fet tots plegats ens hem quedat igual. Ara comenten la jugada Juan Carlos Urquijo i Pep Guardiola. Però, de fet, ningú ha cridat gol, pràcticament ni el propi Julián Álvarez. Un cop Ferran Torres, continua el joc. Ara s'atura el joc perquè puguin atendre Ferran, sí, però ja està recuperat Ferran Torres. Ara Sergio també li demana. Pinta la centrada del brasiler, el xut, oh, i quin gol! Gol, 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 gol! Ha marcat Pierre Aubameyang. Ortega, que tampoc ha estat massa finet. Avui... El Barça empata el partit amb un gol de Pierre Aubameyang. Marca Aubameyang. Ojo a ese balón, la parada de Iñaki Peña, otra vez tiene otra oportunidad. Iñaki Peña la segunda, habrá una tercera todavía. Aguanta bien Iñaki Peña el remate. Bueno, recuperación de Kessié, aguantando la tarascada de Díaz, es falta. Falta clara del central lusitano de Rubén Díaz sobre Frenkie Kessié. El campeón de, da la impresión de que tiene algún golpe ahí en la clavícula, en el acromio clavicular derecho. Calvin Phillips. Enseguida viene la llegada de Palmer, el remate, Iñaki Peña provee la llegada, Memphis cae al suelo, penalti, hay gol, hay gol, hay gol, hay gol, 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 gol de Jong, de Jong, de Jong. Marca Frenkie de Jong, el portero que le hace un claro penalti a Memphis Depay, pero el árbitro que da ley de la ventaja. Eric García, Stones, Márez busca Cancelo y el gol. Se veía venir. De Palmer, venir. Empata el City, marca Palmer después de la buena asistencia, sí, de Cancelo. Se veía venir. Esto porque... está 2-2. Sí, sí, no, distraído. Acaba una pasada a Gavi, falta. La banda esquerra que tenim ara, Jaume, quina mitjana. Compta amb Gavi, pilota per Memphis, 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 Memphis. Oh! Quina aturada del porter. Ha trigat Memphis, s'ho ha pensat molt i al final el porter del Manchester City, Stefan Ortega. Gol, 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 gol. Quina passada. Memphis gol, Memphis gol, Memphis gol, Memphis gol. Gol de Memphis Depay, gol del Barça. Ha marcat el... És un salt important, eh? L'Anderlecht... Oh! Compta amb l'error aquí d'Iñaki Peña. Acaba de marcar... No sabem ben bé què li ha pogut passar aquí a Iñaki. El brasiler, el xut, oh, i quin gol! Gol, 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 Barça empata el partit amb un gol de... A la llegada, Memphis cae al suelo, penalti, hay gol, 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 hay gol, hay gol, hay gol, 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 de Jong, de Jong, de Jong. Marca Frenkie de Jong, el portero que le hace un claro penalti. Márez busca Cancelo y el gol. Se veía venir. De Palmer, empata el City, marca Palmer después de la buena asistencia de Cancelo. Se veía venir. Gol, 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 gol. Quina passada. Memphis gol, Memphis gol, Memphis gol, Memphis gol. Gol de Memphis Depay, gol del Barça.